Maria Aurèlia Capmany va néixer i créixer al barri Xin. El seu amor per Barcelona va tenir molt a veure amb la reforma del Raval. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Maria Aurèlia Capmany, un carrer al bell mig del Raval que porta el nom d'una escriptora, intel·lectual, feminista, política i una dona que va contribuir a pensar des de l'Ajuntament de Barcelona com havia de ser aquesta ciutat. Maria Aurèlia Capmany va néixer l'any 1918, eren sis tallers, tot i que el seu pare era un folclorista i, de fet, un intel·lectual que podríem considerar modernista. Ella recorda a les seves memòries, a les passejades que fa amb Pasqual Maragall, la seva infantesa en aquests barris, que ella no en deia, òbviament, el Raval, sinó que en deia el barri xino. Des de molt aviat va saber que el que li interessava era estudiar, escriure. Ella va ser una gran lectora. Finalment va encaminar la seva formació justament cap a la psicologia, cap a la filosofia, i a partir d'aquí va començar a escriure. Les seves arrels són les arrels modernistes. Té una anècdota de quan era petita que diu: és que jo era una nena modernista. A mi a casa em feien anar amb tirabuixons, em feien portar una palma plena de dolços i totes aquestes coses que es porten amb les palmes. Diu, i en canvi les nenes noucentistes portaven el clatell net i anaven amb palmó. Parlar de modernisme durant els anys 40 implica situar-se molt directament en una tradició que és la tradició progressista, d'esquerres i catalanista, que és el que ella sempre defensa i que és el que la portarà finalment als anys 80 a col·laborar en el projecte de Pasqual Maragall a l'Ajuntament de Barcelona. Tota la seva obra literària gira al voltant d'uns temes molt concrets que li interessen com a dona, com a escriptora i també com a ciutadana. El seu gran tema és Barcelona. És una Barcelona vista des de la perspectiva de la dona, amb personatges que són femenins. Una Barcelona que és la Barcelona, sobretot, del segle XIX. És la Barcelona silenciada durant els anys del franquisme. Estava enamorada de Barcelona perquè allí hi tenia, i sobretot en aquest barri, hi tenia la seva infantesa. Abans dels Jocs Olímpics, Maragall considerava que s'havia d'esponjar. Maria Aurèlia Capmany no hi estava del tot d'acord amb aquest esponjament de la ciutat. Considerava que aquesta ciutat, i sobretot aquest barri, té moltes cultures pròpies, hi ha gent molt diversa, hi ha moltes llengües, etc., i que això calia preservar-ho. Per ella, la ciutat tenia sentit si era el lloc on la gent es podia trobar, la gent podia parlar, la gent es podia barallar, es podia queixar, etc. Molt probablement aquesta ciutat, i sobretot aquest barri, seria diferent si Maria Aurèlia Capmany no hagués explicat aquest concepte de ciutat a Maragall en un moment en què el projecte de transformació del Raval era molt més agressiu que no pas ara.